L'organització de la Volta Ciclista a Catalunya ha oficialitzat les dates de la seva edició número 100, que finalment es disputarà del 22 al 28 de març, després de l'ajornament forçós degut a la pandèmia l'any 2020. Al mateix temps, la prova anuncia que mantindrà l'atractiu i exigent recorregut que tenia previst després de la confirmació de tots els municipis implicats. La volta s'iniciarà a Calella i ja en la segona etapa viurà una de les grans novetats previstes per a aquesta edició, una contrarrellotge Banyoles que marcarà les primeres diferències entre els favorits. La capital del Pla de l'Estany sempre ha estat molt vinculada a la prova, de la qual n'ha format part en 19 ocasions, amb 10 sortides d'etapa i 9 arribades. La primera va ser l'any 1927, en una etapa entre Vic i Banyoles, amb victòria de Georges Cuvelier. En aquesta edició número 100, la capital del Pla de l'Estany protagonitzarà una de la modalitat que la cursa no celebrava des del 2007. Sí que el 2017, Banyoles va ser escenari d'una contrarrellotge, però en aquest cas era per equips. El recorregut d'aquesta etapa, si no es modifica respecte al previst per al 2020, serà de 21,1 quilòmetres i tindrà sortida i arribada a Banyoles, si bé també passarà pels municipis de Fontcoberta, Esponellà i Porqueres. Un recorregut de característiques ràpides i per especialistes de la disciplina. La tercera i quarta etapa es viuran les arribades d'alta muntanya a les estacions d'esquí de Vallter 2000 i de Portainer, amb sortida al Canal Olímpic de Catalunya i a Ripoll, respectivament. En la cinquena etapa, la Pobla de Segur donarà la sortida en una etapa que acabarà Manresa, amb Montserrat com a gran escenari, mentre que en la sisena etapa es viurà una de les jornades més llargues, amb inici a Tarragona i final a Mataró. El gran final serà, com sempre, a Barcelona, en un circuit de Montjuïc, que reviurà la mítica i clàssica pujada al castell. Per altra banda, la Volta Ciclista a Catalunya ha pres bona nota de tots els protocols sanitaris dels estaments ciclistes implicats i de les autoritats sanitàries i s'adaptarà a la situació que correspongui i sigui necessària durant el proper mes de març. L'organització farà un gran esforç per incrementar les mesures sanitàries, el personal de control d'accessos, els muntatges en zones de sortida i arribada i per adaptar-se a tots els protocols en els allotjaments de tots els actors implicats en la prova.